Hola a tothom, som la Riana i la Ivet de curs del tercer A del Sirviano i participem en el projecte d'Osona al món 2026, on entrevistarem una persona immigrant de fora de Catalunya. En aquest cas, nosaltres presentem a la seva iaia, que prové de Granada. Com era la teva vida a Granada abans de venir a Catalunya? A Toledo? Pues bien, la petita tenía 9 años y bien, con las amigas y yendo al cole y bien. I per què vas decidir marxar? Bueno, porque mis padres vinieron aquí a buscar trabajo y entonces pues me tuve que venir con ellas, claro. Com va ser el teu viatge fins aquí? Quina experiència vas passar? Bueno, pues una experiencia un poco larga porque eran muchos kilómetros y vinimos en un tren que había compartimentos y vinimos pues todos mis hermanos juntos en un compartimento y era la primera vez que viajaba en tren. Quines dificultats es vas trobar? No muchas. Vine con mis padres y bueno, lo que ellos decían pues lo hacíamos. Cuando vine me quedé en Barcelona con mi hermano que vivía en Barcelona y a la semana o así pues vinimos aquí. Creus que tothom té les mateixes oportunitats a la vida? Creo que sí. Las de buscar, claro. Creus que el lloc on neixes et condiciona la teva vida? De tenir més oportunitats? Si, per exemple, ara naixessis a Àfrica... Sí, claro que sí, que condiciona. Clar. Doncs fins aquí la nostra entrevista i ara mateix farem una reflexió en grup de tot el que pensem i així posem les idees en comú, jo i la meva companya. Ja. Hem après que migrar no és una decisió lliure i moltes vegades es fa per una necessitat. Hem après que hi ha desigualtats entre països per motius econòmics i oportunitats. Hem après que no tothom pot migrar de manera segura i això crea desigualtats. D'Osona al món, igualtat d'oportunitats per tothom.